Hi ha qui diu allò de Déu vulgui que no haguem de viure temps interessants. Segurament aquesta és una bona definició dels temps que estem vivint ara. Interessants, temps de recomanacions a vegades una mica imprecises i també de decisions improvisades. I és que aquests dies estem coneixent que alguns dels principals festivals doncs estan anunciant que finalment se suspenen. És com una mena de castell de naipes, poc a poc van caient, tot i que encara en queden de grossos. Encara queda, per exemple, el Festival de Cap Roig, o el Festival de la Porta Ferrada, o el Festival de Pedralbes, però Peralada, Sonar, Primavera Sound i Oktoberfest, si el podem considerar un festival cultural, en tot cas de cultura popular o de cultura de tradicional, tots aquests ja han dit que paren màquines i que ho deixen fins al 2021, o en el cas d'Oktoberfest, directament fins que no es trobi una cura pel coronavirus. La recomanació que us faig avui de llibres és un llibre que m'han regalat a mi pel Dia de la Mare. Es diu Les ulleres de la felicitat. Descobreix la teva fortalesa emocional. I és que aquests estan sent dies difícils. Dies difícils per aquells doncs, que han patit pèrdues. Pèrdues de familiars, pèrdues de feina i, no ho sé, en alguns moments, pèrdua de papers, perquè el desconfinament no sempre està sent fàcil. En tot cas, des d'aquí, intentem doncs, que passeu una bona estona, que la cultura, en aquest sentit, doncs, fa que la ment pugui elevar-se a altres latituds. Ara sí, benvinguts al Mac Express. Fa uns quants programes teníem un parell d'arquitectes a la secció del Gent d'Opinió. Aquesta setmana tornen a visitar el MAC, en aquesta ocasió perquè han quedat finalistes dels Premis FAT. Però no només això. Fa molt pocs dies, Rowan Moore signava un article en un dels diaris de més prestigi anglesos, The Guardian, i feia referència al rànquing a un top 10 de nous projectes arquitectònics. I allà hi apareixia Escenografia d'Urgència, un projecte d'un parell d'arquitectes, Eduard Callís, Guillem Moliner, Eduard Callís. Bé, la intervenció de la mitgera de Can Sau ve d'una petició de l'Ajuntament de resoldre un problema que hi havia allà, que s'havia enderrocat la meitat de Can Sau, perquè estava afectada per la inicia vial, que de fet s'havia enderrocat tota la finca. Hi havia quedat un solar amb Sauló, que era un lloc on s'acumulava brutícia entre els contraforts de reforç de la casa del costat, i es demanava poder intervenir d'alguna manera allà. Llavors vam veure molt clar que al final la ciutat antiga o la ciutat compacta, el que defineix els carrers, la forma dels carrers i la forma de les places són les façanes. Podem tenir un paviment més econòmic o un paviment més car, però al final el que acaba definint si l'espai és agradable, si les proporcions que té són les façanes, les seves finestres, els balcons, etc. No? Per tant, veiem molt important destinar els diners al pla vertical. És a dir, en lloc de gastar-se els diners en un paviment de pedra car, doncs intentar fer el paviment més econòmic possible i destinar els diners a la paret, no? Més a més, utilitzant els possibles diners que s'haguessin utilitzat per impermeabilitzar aquella façana, doncs poder-ho fer ja també amb aquesta intervenció. I amb això es construeix una façana porosa, que acaba sent una escenografia, un taló de fons per la vida urbana i que a més té aquesta porositat que permet, doncs, acollir diferents esdeveniments que es puguin realitzar allà. El nom d'escenografia d'urgència, d'alguna manera, escenografia fa referència a això, a aquesta importància dels plans verticals, de les façanes, que són l'escenografia dels nostres carrers, i fixeu-vos que en funció del tipus de façanes tenim una escenografia o una altra, no és el mateix l'Eixample Malagrida que el nucli antic, per exemple, i l'altra, urgència, fa referència a dues coses. Una és la necessitat urgent d'intervenir en aquesta part de la ciutat, que probablement és la que necessita més intervencions, i de l'altra, aquest tipus d'arquitectura o d'operacions com molt ràpides d'acupuntura que són àgils de projectar i de construir, no? I que no estan renyides amb el mig termini, que hagués requerit, per exemple, construir un edifici allà, però potser haguéssim tingut 5 anys aquell solar. No? En canvi, d'aquesta manera, amb el termini d'un any, ja podem gaudir, diguéssim, d'una plaça del que abans era un simple solar.
bueno, creiem que és una obra que hem intuït que era una obra que sí que és una obra que agrada, que és una obra que ha tingut molt bona acceptació, bàsicament perquè hem quedat nosaltres sorpresos fins i tot de la quantitat de blogs, pàgines web, xarxes socials, etc, on ha arribat a sortir, no? És una cosa que nosaltres ens hem quedat una mica parats i tot, no? I aquesta manera de... i que hagin anat a parar a tants llocs, ens dona la sensació que és una obra que té com molta capacitat de transmetre, té capacitat de connectar amb la persona amb qui l'observa, no? I aquesta capacitat de connectar és probablement una de les seves virtuts, que és una obra que dona lloc a moltes interpretacions i a moltes lectures, principalment subjectives, o sigui, l'observador es construeix la seva pròpia història i quan l'observes és una obra que no té un component funcional, malgrat que darrere hi havia un tema funcional a resoldre, sinó que darrere hi ha tot un discurs en el qual un discurs que parla de ciutat, parla de construcció de ciutat, un discurs que parla de poder simbòlic, parla d'empatia cap a la ciutat, cap al barri vell, de diàleg cap a les construccions que té al voltant, una construcció que es construeix amb un llenguatge propi, amb una estètica, i això fa que l'obra tingui, sigui polifacètica en aquest sentit, i sigui rica a ulls del qui la mira, no? Creiem que és una de les particularitats i és una de les virtuts que té, i que la fa, en aquest sentit, la fa ser atractiva, no? La Covid-19 esperem que serveixi per canviar la manera de fer l'arquitectura pública i privada. Només falta ser atents, estar observar el que està fent la gent aquest dia, com utilitzem les cases, com utilitzem la ciutat. I això té un cert paral·lelisme amb la crisi del bombolla immobiliària que també hem viscut i que també va canviar l'arquitectura i l'urbanisme. Jo crec que a nivell de ciutat cada vegada pren més importància. Tots hem valorat que bé que lluïa la ciutat aquests dies, que hi havia tants pocs cotxes i quina atmosfera que respirava, no, diguéssim. I a nivell d'habitatge, al final, bueno, s'ha vist que fem servir l'habitatge per moltes més coses. Per tant, hi ha una cosa fonamental, que és la flexibilitat, no? Perquè la que ens permet que una habitació, tant sigui un dormitori, com un despatx, com la sala de fer ioga, com la sala de mirar la tele perquè al menjador hi fem els deures i no sé què, no? Per tant, cada vegada l'arquitectura domèstica va més a suprimir aquesta divisió entre zona de dia i zona de nit, entre l'especificitat de l'ús de les peces, això és un dormitori, això és un menjador, i va cap a unes peces de mides semblants i d'ús indeterminat. I és l'usuari que en cada moment de la seva vida decideix què fa servir. Això vol dir que totes han de tenir una mida relativament semblant, vol dir que totes han de tenir unes bones condicions de llum, vol dir que totes han de tenir unes portes probablement més amples de les que tenen, que han d'estar connectades entre elles, etc. I sobretot també espais exteriors. Som animals de costums i a més som animals mediterranis. O sigui que al final la necessitat de socialitzar-se és molt gran. Llavors és probable que al contrari, o sigui, això dona la sensació que actuarà com un pèndol. O sigui, ara estem en un extrem en el que portem uns mesos confinats, tancats, en el que no hem tingut massa opcions d'entrar en contacte amb els amics, amb els pares, si no és a través d'una pantalla, no? I en canvi, el contacte físic amb la nostra cultura és molt important. Llavors, que l'espai públic se'n pugui ressentir i pugui acabar afectant amb la forma de pensar, ho veig complicat. Jo crec que tenim una capacitat d'oblidar, que em dóna la sensació que d'aquí un any potser ens en ressentirem, segurament ens en ressentirem a nivell econòmic, però jo crec que
la vida fora, la vida exterior, de passejar, de trobar-nos, d'anar a fer una copa de no sé què, no sé quantos. I jo crec que això, que continuarà mantenint. Potser fins i tot es potenciarà, o sigui, jo dic que és com un pèndol, no? Potser ens situarem en l'altre extrem i realment l'espai públic serà com una extensió més de part de casa nostra, no? I fent referència a casa nostra, doncs llavors, en aquest sentit, crec que sí que, bueno, és possible que l'espai domèstic canviï. És possible, bàsicament, perquè durant aquests mesos l'hem patit. I crec que n'hem pres consciència. I seguim amb les faràndules olotines. Aquesta setmana a Batet i al barri de Sant Roc. Hola a tots, sóc en Marc Romero, representant de la colla gegantera de la faràndula del barri de Sant Roc d'Olot, i avui us venim a explicar la nostra faràndula. Bé, la nostra faràndula està composta per 6 elements folklòrics, entre el qual la més essencial i conegut alhora per la seva antiguitat és la vaca sinforosa. La vaca sinforosa fa homenatge al sorteig d'un vedell que es feia abans de l'any 1986 al nostre barri i que amb la provisió de l'Ajuntament la gent començava a trobar a faltar aquest sorteig. Va ser aleshores quan es va decidir encarregar en Carles Soler, juntament amb altres membres de l'Esplai Salanites del barri, per la construcció d'un nou capgròs pel barri, que en aquest cas va ser la vaca sinforosa, que estava feta en guix i que es va estrenar l'any 1986. Aleshores, amb el pas dels anys, la vaca, com que estava feta de guix, aprofitant els beneficis que s'havien fet l'any 1994 a la Festa Major del barri, es va decidir remodelar-la amb materials menys pesants que el guix, com és el paper cartró. Així va ser quan es va estrenar la nova vaca l'any 1995. Llavors, amb el pas dels anys, s'hi ha anat sumant nova faràndula al nostre barri, entre els quals hi ha el Toro Ramon. El Toro Ramon és un gegantó fet per un nen del barri amb tan sols 11 anys, que és en Sergi Ibáñez. El Toro Ramon té una estatura de 2,30 m i un pes de 12 kg, i una curiositat que té és que dintre del cavallet porta un ventilador per tal que el portador no tingui calor en les etapes estivals. Llavors, l'any 2018, aprofitant els pressupostos participatius que es van dur a terme des de l'Ajuntament d'Olot, doncs es va estrenar 4 capgrossos més, que són la Blanqueta, que es diu Blanqueta en referència doncs, que és la més blanqueta dels elements de la nostra faràndula, en Tossols, fent referència als paratges naturals del nostre barri, que són els Tossols Bacils, Tosca, fent referència al parc natural del nostre barri, que tot i no ser d'Olot, en una part sí, ens hi sentim molt identificats, tant és així que l'any 2018 doncs, va ser declarat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, i aleshores tenim la Lola, que es diu així, fent referència a la cançó de la vaca Lola. Llavors, els vedellets van ser construïts per la Dolors Sans, amb paper cartró, que la Dolors és l'encarregada de pintar i arreglar tots els desperfectes que tingui la nostra faràndula. Per tant, des d'aquí aprofitem dir-li les gràcies a la Dolors per tota la feina feta fins aleshores. I llavors, els nostres capgrossos i gegantons surten per les festes del barri els 15 i 16 d'agost i a totes les trobades geganteres que siguin convidats. Llavors, una anècdota és que actualment som l'única colla de la ciutat d'Olot que surt en trobades geganteres a fora de la ciutat. Llavors, tant és així que hem fet més de 1.275 quilòmetres arreu del territori català, convertint-nos així en els únics ambaixadors de la ciutat d'Olot en l'àmbit del món geganter de la ciutat. Hola, sóc en Tavi i us parlaré de la faràndula que tenim a Batet. A Batet tenim consisteix en que tenim un gegant que és amb batolles, que representa que és un pagès que va amb una batolla, que és una eina que feia servir abans per batre el gra, i bé, està fet, el vaig construir jo, està fet en fibra de vidre,
Però bé, podríem dir que és un gegant que ho van fent íntegrament aquí a Batet, perquè l'estructura fusta de veu va fer gent d'aquí a Batet, i el vestit també, i inclús la música del ball, no? Llavors, amb aquest gegant que l'acompanyen quatre cacrossos, fets de cartró, que bé, no els vaig fer jo, la fem a la filla, l'Ada, en un taller que fem amb l'Àngel Rigall a l'estiu, per mainada, i llavors hi són fets així de cartró. No? Per què les perdius? Els perdius eren un animal que abans hi havia moltes aquí a Batet, i els hi havia un animal que li agrada molt el frijol. Llavors, el ball d'en Batolles consisteix una mica, representa, és un balset que representa que bueno, va perseguint a les perdius. De fet, casualment, just abans de l'estat d'alarma i el confinament del coronavirus, el van portar cap aquí a casa, al taller, per restaurar-lo, i tocava una restauració, i també hem aprofitat per fer-li, canviar-li l'estructura que es havia fet de fusta en el seu moment, i li han fet una d'alumini per més resistència i per molt pes també. Llavors, això, ara el tenim aquí, una sèrie de petits desperfectes, li farem un repintat, i també el vestit està aquí a casa de la veïna, que l'està repassant, i també no fem el vestit nou, però li fem un repàs. Bé, en Batolles, Batolles dels perdius, bàsicament surten diferents ocasions durant l'any. Ara hauria de sortir a la festa major, que aquest any s'escau a principis de juny. És una festa que va de maig a juny, i llavors surt a la festa major, llavors vindria una rossada, o la rossada popular que fem aquí a Batet per la gent del poble. Per les festes d'altura també baixem cap a Olot, a la Cercavila. I llavors ja vindrien els actes que són pròpiament de la relacionats amb la Fira del Fajol, que és la sega del fajol a la tardor, la presentació a Olot de la fira que es fa, la fira pròpiament es fa al febrer, i també sortim diferents vegades, esporàdicament, baixem a Olot o als pobles d'aquí a l'entorn, sempre en llocs molt propers, ocasions esporàdiques que se'ns pugui demanar. Bé, doncs, amb tota aquesta renovació que li haurem fet, esperem poder-nos veure aviat en una festa, un carrer, alguna cercavila, veurem. Vinga, que vagi molt bé. Poseu-vos còmodes, que arriben les recomanacions culturals. A mi m'agrada molt la novel·la i m'agrada molt la novel·la negra. M'agrada la novel·la negra on, sobretot si les inspectores que porten el cas són dones, m'apassiona veure la seva empenta. D'aquest gènere de novel·la negra, els últims que he llegit i que m'han agradat molt són La Reina Roja. Llavors he llegit una que l'he trobat molt original, molt ben escrita, que es diu Progenie i que és de la Susana Martín Gijón. Després he llegit molt, ja us dic, a la meva vida, i com a presidenta de l'ALBA hem tingut l'oportunitat de fer venir amb nosaltres a moltes autores, a moltes dones que han escrit novel·la i que ens han vingut a presentar les seves obres. Estic parlant de la Núria Prades, i els he llegit tots i tots m'han agradat. Estic parlant de la Sílvia Soler. Estic parlant d'una altra autora que crec que la primera novel·la que va escriure ens la va venir a presentar a Olot amb l'Alba, amb nosaltres, i no sé si n'ha escrit mai més cap. És la Cristina Campos, i la seva novel·la, que és sensible, emotiva, tendra i una mica trista, però amb una descripció, passa la història a Mallorca, i la descripció de Mallorca és impressionant. L'autora es diu Cristina Campos i la novel·la es diu Pan de limón con semillas de amapola. I també un que he llegit últimament i que també, a mi bàsicament si els llibres, les protagonistes són dones i dones autèntiques, valentes, m'agraden, perquè com a presidenta d'una associació de dones
hem de potenciar tot el que puguem a la dona, la persona de la dona. Vull dir un llibre de la Maria Dueñas, que es diu Les hijas del capitán, que ens explica la manera de sortir-se'n per tirar endavant en un món tan complicat com és Amèrica, de tres noies espanyoles. Desitjo que tot aquest rotllo que us he fet, alguna cosa en pugueu treure en profit, alguna cosa en pugueu aprofitar i us pugui servir per ajudar a acabar de passar aquests dies que ens queden d'estar a casa. Som-hi, comencem aquesta butaca confinada. Avui ens endinsarem en l'univers Tim Burton. És un director amb una producció cinematogràfica molt prolífica, ha fet moltíssimes pel·lícules i, esclar, ja sabeu que jo només em puc recomanar tres. Per cert, deixeu-me que faci un incís per dir-vos que la setmana passada doncs, vaig fer una aposta una mica arriscada proposant tres pel·lícules d'animació doncs, una mica especials i he de dir doncs, que moltes persones m'ho han agraït dient-me que han fet una autèntica descoberta. Bé, dit això, em torno al tema que ens ocupa avui, que és Tim Burton. És un director que va començar primer a la factoria Disney i ben aviat va saber que allò no era el seu. Us dic alguns títols, tot i que jo només en escollo tres, però us en dic alguns perquè realment n'ha fet moltes i de molt bones. Ed Wood, Sleepy Hollow, Mars Attacks, Vincent, Frankie Winnie, Big Eyes, Dumbo, Sombres Tenebroses, Alicia en el País de les Meravelles, Sweeney Todd, La Nòvia Cadàver, Charlie i la Fàbrica de Xocolata, El Planeta de los Simios, Batman, Beetlejuice. Jo us en dic només tres, que segur que heu vist, però que marquen una mica un punt d'inflexió en la seva producció. I m'he pres la llibertat de, a part de dir-vos el títol, dir-vos un subtítol que a mi m'ha vingut al cap. La primera proposta és de 1993, és La pesadilla antes de Navidad, jo l'he titulat Més enllà de Disney. I és que després d'haver fet curts com Vincent, aquesta és la primera aposta clara que fa Tim Burton pel cinema d'animació. Aquí apareix un personatge que és Jack i la seva companya, que és la Sally. Aquí Burton ens comença a endinsar, ens comença a presentar aquesta atmosfera seva, aquest punt tètric i aquest punt tendre que sap donar a les posades en escena. És la història doncs, del país de Halloween en contraposició al país de Nadal i és un xoc entre un món que se suposa que hauria de ser sinistre i no ho és, amb un món doncs, que també se suposa que hauria de ser tendre i potser no ho és tant. Recordem que totes les pel·lícules de Tim Burton tenen de fons unes bandes sonores excepcionals gràcies a Danny Elfman, que és aquest compositor que l'acompanya, jo crec que gairebé des del principi. La segona proposta que us faig és una pel·lícula de 1990, Eduardo Manos Tijeras, que jo he subtitulat com Romanticisme Gòtic. En aquí comença la història d'amor que hi ha hagut durant molts anys entre Tim Burton i Johnny Depp. Història d'amor, ho dic en sentit figurat. Johnny Depp ha estat durant molts anys l'actor fetitxe de Burton, igual que Winona Ryder també va sortir en diverses pel·lícules d'ell. Aquí l'estètica és totalment gòtica. De fet, Johnny Depp recorda una mica el cantant de Cure, Robert Smith, i també té aquest punt tendre. És un científic que inventa o que crea un ésser que acaba sent inacabat, però que acaba doncs, tenint grans dosis d'emotivitat. No té mans, però sí que té un cor molt gran. Curiositat, parèntesi, en aquesta pel·lícula hi apareix uns pocs minuts de metratge Vincent Price, és un actor que Burton sempre ha dit que admirava. De fet, el curtmetratge Vincent és un homenatge a aquest actor i no és l'únic que l'admirava, perquè si recordeu el videoclip de Thriller de Michael Jackson, aquella veu tenebrosa que parla de que les criptes que surten les mans i els morts i tot plegat, aquella veu és també la de Vincent Price. L'última recomanació, una pel·lícula de més cap aquí, any 2003, ja, aquesta recomanació ja la va fer l'Anna Martí fa unes setmanes a les recomanacions culturals, jo la subscric, és Big Fish, una pel·lícula que he subtitulat El nen que portem a dins. És la història d'un home, la vida d'un home, des que és jove fins que acaba els seus dies. De jove és Ewan McGregor, de gran és Albert Finney, i és una història que va... la biografia d'una persona que tota l'estona està a cavall entre la ficció i la realitat. Una pel·lícula que en molts moments et manté allò ai, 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 que ploraré, però sap com posar dosis d'humor perquè no ho facis. En tot cas,
Burton, entremig d'aquesta voràgine de estètica, no? Perquè sempre doncs, és un component que sempre hi és en les seves pel·lícules, sempre sap donar també aquestes dosis de d'una tendresa que no saps com, però et va arribant. I en el cas de Big Fish, doncs, acabes amb un nus a la gola. Les recomanacions d'aquesta setmana ja us les he dit, Tim Burton. I ja us avanço que per la setmana que ve, Clint Eastwood. Esteu confinats i us agrada la cultura més que mai? Podeu guanyar una nit d'hotel per a dues persones amb espai inclòs al Segaró Hotel de la Costa Brava si responeu a la pregunta a quin diari britànic apareix el projecte d'un parell d'arquitectes. Repeteixo, a quin diari britànic apareix el projecte d'un parell d'arquitectes. Envieu les vostres respostes a mac@olot.tv. Ànims i sort! El confinament ha propiciat el naixement de fenòmens musicals com els Stay Homes. Tres músics desconeguts que amb la seva primera gravació des del terrat de casa seva han aconseguit 400.000 visualitzacions. Després, artistes de la talla de Sílvia Pérez Cruz o Manu Chao hi han volgut col·laborar. Us deixem amb aquest tema que van tocar amb la vilassarenca Judith Nederman. Bon cap de setmana! Ja ha sigut molt feliç, no podria viure així.